escoltando com em crida el meu riu. Tret de sortida musical a la Festa Major del Tebre, el municipi va arrencar la programació amb la presentació de Pubilles i el Pregó, enguany a càrrec del cantautor camarlenc Joan Rovira. Durant el seu discurs, Rovira va destacar el seu lligam familiar amb el Tebre. Fa molts anys que vinc aquí i és que el vincle que tinc amb altres és molt fort. Llavors, més que un pregó, és com un gràcies, saps? Per tot el que m'heu aportat. La Festa Major d'enguany tindrà com a novetat el nou recinte a la vora del riu, on s'agruparan la majoria d'actes com els bous a la plaça, les nits de ball, els tardeos per als més joves i les menjades populars. L'alcalde del Tebre, Lluís Soler, ha afirmat que l'objectiu principal és que tothom gaudeixi de la festa. Les petites passes que fan que un poble acabe despertant orgull, que un poble acabe despertant identitat, són aquelles que ens dona també la força necessària per avançar com a comunitat, per avançar, no, tots junts i juntes, en aquest cas, pues, a una causa que és la de fer avançar un municipi. Una altra novetat és la major inclusivitat en totes les activitats, adaptades per als infants amb necessitats especials, que tindran prioritat amb la polsera Festesin. Així també s'han ampliat les places d'aparcament amb més espais per a famílies i persones amb mobilitat reduïda. La Festa Major del Tebre es podrà gaudir fins al 20 d'agost. Quan encara érem petits.